La estrena de Catacoy a uns Jocs Olímpics no ha estat la somiada, però no s'amaga. Te sents culpable i crec que tenia que donar la cara de demanar perdó perquè, bueno, ja per respecte a les meves companyeres, a l'afició i a tothom que me'n mirava. La portera de Porto l'afronta l'adversitat amb valentia. Així va viure el duel contra el Brasil, un dels pitjors moments de la seva carrera. Contra Brasil i l'Elias, i és així. I és realitat, i al final, bueno, crec que també crec que a vegades és necessari que te passin aquestes coses perquè sàpigues que també te va passar a tu. Després de Brasil me'n vaig a dormir a les 5 del matí de no poder dormir, de més ser una persona que li dona moltes voltes en el cap i més quan, tant quan va bé com malament, però soc una persona que pensa molt i més quan està tota sola. I en aquell moment pues, volia estar tota sola, ningú, en plan... Va venir mon pare i li vaig dir que ni volia estar, en plan, que volia estar tota sola, lo meu. Dies durs que després tens d'autoconvèncer que anirà bé i bueno, vols que no, que al final pues, no estàs bé i quan dius, al final sents el sentiment de culpabilitat tot el rato de que no hi ha una medalla per culpa teva. Catacoy és sincera, ho va passar molt malament. Després del partit, ella i les seves companyes varen rebre missatges d'odi per xarxes socials. No m'afecta, me pot afectar, però no ho duc més allà. Però ja sé que a mon mare li afecta, ja sé que el meu padrí ho mira i li afecta. O sigui, al final, que si m'ho diuen jo ja està, m'és igual. Però veure que a ta mare li afecta, que en el teu voltant li afecta, doncs al final és quan t'afecta a tu també. Perquè per opinar sóc molt valent darrere una pantalla, però després has de tenir la valentia d'enfrontar-te en això. I pues, a mi pues, són situacions que me fan gràcia. El problema no me fan gràcia quan veig que li afecta en el meu voltant. Això és quan a mi no me fa gràcia. Els jocs són una oportunitat per reconstruir-se. Catacoy ve de guanyar un Mundial i 4 títols amb el Barcelona. L'excepcionalitat feta normalitat. Toca enfrontar-se a la cara més amarga de l'esport. Jo crec que estic mal acostumat a guanyar i que hem d'entendre que guanyar torna a lo normal. I això és el que s'ha d'entendre, que guanyar no és lo normal. Que lo normal és guanyar, perdre, empatar i nosaltres pues, no estem acostumats a això. Joder, que hem estat quarta de Jocs Olímpics, el nostre primer Jocs Olímpics. O sigui, crec que és una cosa que hem d'estar orgullosos de lo que hem fet. Ara s'ha de mirar endavant. Tornar-se la Cata de sempre amb la mateixa il·lusió de sempre. Els bons jugadors se defineixen de com afronten les coses i ja està. Ha passat perquè tenia que passar i cap endavant. Crec que me farà ensenyar, me farà madurar i aprendre d'aquestes coses. I que és igual si perds, que la vida va intentar-ho, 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 intentar-ho i arribarà un moment que te sortirà. Perquè jo crec que al final... quan tu lluites tant per algo i tal, acaba passant. Da igual si és amb un, dos, tres, quatre, cinc, sis anys, set, da igual. O sigui, intentar-ho, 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 perquè tot acabarà arribant, tot posa cadascú al seu puesto.